26 d'octubre de 1984. Treballadors de les drassanes d'Euskalduna, de Bilbao, decideixen d'abandonar el lloc de treball, enfrontar-se amb la policia que custodia la fàbrica i sortir al carrer per protestar davant l'opinió pública contra els plans de reconversió del sector naval que negocien l'INI i la UGT. El 6 de novembre es reprodueixen amb molta violència a les portes de la factoria els enfrontaments entre els treballadors de les drassanes d'Euskalduna i la policia, que té ordres del governador civil d'impedir que els treballadors es manifestin per Bilbao. 15 de novembre, la policia i els treballadors... 51 anys, i ja en fa 28 que treballa a Euskalduna. Com cada matí, se'n va a peu, des de casa seva, al barri de Deusto, cap a Olabeaga, acompanyat del seu fill, Geni, de 24 anys, que des de fa 6 anys treballa al seu costat. Poc abans de les 7 del matí, pare i fill arriben a la drassana, i mentre passen el control d'entrada, toca la sirena, que durant molts anys ha assenyalat l'inici de la jornada laboral a Bilbao, però que, des de fa més d'un mes, suposa l'inici dels enfrontaments entre la policia i els treballadors. Eugenio Soto no està afiliat a cap central sindical, i els companys l'anomenen popularment un dels 40 principales, o sigui, que el consideren un dels més destacats en les accions de protesta contra la reconversió naval. Yo salgo a la calle a luchar porque el puesto de trabajo es el pan de mis hijos, el pan de lo poco que tengo en esta vida, porque si no defiendo el puesto de trabajo, entonces yo no pinto aquí nada, ni como, no pinto nada. El puesto de trabajo es el que me da a mí la vida. Treballa de soldador i, segons assegura, ha ajudat a construir més de 100 vaixells. Actualment ho fa al bar, possiblement l'últim vaixell on deixa la vista. Així, després de 84 anys d'història, Euskalduna, un dels bressols del sindicalisme basc, pot arribar a desaparèixer com a drassana. Si fa una dècada Euskalduna tenia una producció anual de 12 vaixells, avui ja fa més d'un any que tan sols dos esperen que els acabin en aquesta drassana. Quan els varin, la ria de Bilbao quedarà buida. Aquesta sensació de guerra perduda, aquest convenciment que la factoria desapareixerà, que es perdrà el lloc de treball, es transforma a Euskalduna en un ambient de trinxeres, de resistència, i els enfrontaments amb la policia són quotidians. A ver si podem filmar un poc. La lucha en la calle debe de estar continuamente porque la clase trabajadora no tiene otra alternativa. Si con lucha no te da nada, sin lucha te saca los ojos. Lo he dicho y lo mantengo siempre. A mí hace ya 22 años que me enseñaron esto. En la calle recibirás muchos palos, pero al fin y postre, tarde o temprano te dirán, toma una peseta para que te calles. Les paraules d'Eugenio resumeixen el sentir general dels 2.700 treballadors de la drassana, que saben que la previsió per d'aquí a 3 anys és que només en quedin 200. Aquesta filosofia provoca que diàriament els treballadors radicalitzin les accions de protesta i que cada cop els enfrontaments amb la policia siguin més violents i que arribin a vegades a la lluita cos a cos. Tots ho temen, però la possibilitat que hi hagi un mort és, segons els treballadors d'Euskalduna, un risc inevitable si es vol salvar la drassana. Quan la roba de feina se substitueix per la de carrer i es passeja de bar en bar pel barri antic de Bilbao, la preocupació pel futur d'Euskalduna és també l'únic tema de conversa entre Eugenio i els seus companys que s'afanyen per trobar sortides a la situació.
¿Qué es lo que quieren hacer con nosotros? Pues ya saben lo que quieren, ¿no? Para mí está claro que el tema del cierre de los alumnos es un tema político, es una decisión política y a la que hay que responderla políticamente. Y ahí tenemos que brindar a todos los partidos para ver no más. Aquesta lluita no només els preocupa a ells, sinó que també la viuen les seves dones, que donen suport com un obrer més dels que el donen a la lluita, encara que els marits cobrin cada setmana menys a causa de la vaga. A vegades la protesta no és violenta i s'inicia un diàleg peculiar amb la policia. Són aquells moments en què els membres de la força pública diuen que comprenen la posició dels treballadors i que ells, possiblement, farien el mateix si els perillés el lloc de treball, però que esperen que es comprengui que només compleixen ordres. Malauradament, aquesta situació dura poc, i tothom sap que els enfrontaments continuaran l'endemà, amb instruments de lluita cada vegada més imaginatius. Des dels tiradors, per llançar boles de ferro i còctels Molotov, es va passar a les mànegues d'aigua a pressió i els coets. I ara ja s'ha arribat a construir una rudimentària tanqueta que més aviat és una cuirassa per protegir-se de les pilotes de goma de la policia. Tot serveix, fins i tot una grua de gran tonatge amb la direcció bloquejada que es llança contra la policia per trencar el setge de la factoria. Els ferits augmenten a banda i banda i la fi de la violència sembla llunyana. Malgrat tot, els mateixos membres del comitè d'empresa reconeixen que Euskalduna ja no és competitiva. Per això, veuen la necessitat de la reconversió del sector naval, però no en els termes que han pactat l'INI i la UGT, que, segons ells, comporta el sacrifici d'Euskalduna a favor de la resta de drassanes de l'Estat. A la tarda, quan Eugenio recull el seu net a la guarderia, és un dels moments en què se sent feliç, passejant amb la raó de la seva lluita. Yo esta lucha la llevo por el futuro de mi nieto. Los que vengan detrás, que no piensen que nosotros nos hemos rendido, que nosotros hemos defendido este puesto de trabajo. Este puesto de trabajo que es nuestro, por los que vengan, por mi nieto y por los que vengan. El 22 de novembre, després de 6 setmanes de tensió, passa allò que tothom temia. Un atac de cor acaba amb la vida de Pablo Gómez, tècnic de manteniment d'Euskalduna, quan corria davant de la policia que va entrar a la factoria després de 3 hores d'hostilitats. A causa dels enfrontaments, també es van produir més de 50 ferits, dos d'ells de gravetat, dels quals un amb cremades al 22% del cos a causa del líquid inflamable d'un còctel Molotov i l'altre ferit de bala a l'abdomen quan era al terrat del menjador d'Euskalduna i un escamot de la policia va disparar uns trets d'advertiment per dispersar els treballadors que els rodejaven. Després d'assabentar-se dels fets, el governador civil de Biscaia ordena la retirada de la policia que es fa enmig d'una gran tensió. El 26 de novembre, la direcció d'Astilleros Españoles decideix el tancament patronal d'Euskalduna i ho comunica al governador civil de Biscaia, que ordena a la policia que custodiï la factoria i que impedeixi l'entrada dels treballadors. Simultàniament, ETA Militar explica que l'atemptat a Irún, en què va morir un policia, és la resposta de l'actuació de la força pública Euskalduna. El fiscal general de l'Audiència de Bilbao inicia la investigació per aclarir els fets del dia 22.